Els romans són els alumnes més grans de l'escola El Turó i cada any per Nadal es converteixen en els guies del pessebre vivent de Vigues i Riell. Roma unida, jamás será vencida! Roma unida, jamás será vencida! Aquesta representació transforma tot el centre en un gran pessebre i participen tots els alumnes de l'escola, que en total són un mig miler. Aquest any la reducció de grups del Turó els ha obligat a fer alguns canvis en el recorregut, però també ho han aprofitat per incorporar-hi alguna novetat. I hem creat una nova també escena que se'n diu Reis d'Orient, que és el Castell dels Reis, amb el Fumera, que tot ho veu i ho apunta a la llibreta, els que s'han portat bé i els que s'han portat malament, i el taller de les joguines i d'embolicar regals. L'espai del gimnàs de l'escola en aquesta edició és compartit pels alumnes del cicle infantil i dos grups de quart de primària. L'han anomenat pessebre juganer perquè els pastorets i els mercaders poden aprofitar la representació per jugar. A partir d'aquest espai arrenca un recorregut que repassa molts oficis. L'any passat vam fer de dimonis i durant els altres anys a P3 feien de pastors, a P4 d'àngels. I lo de més era... I el que més ens ha agradat és els dimonis. El pessebre es tanca amb un passeig per l'infern, que també és un dels espais que porta més feina als organitzadors. De fet, pares, mares i col·laboradors van començar aquesta 11a edició del pessebre vivent a principis de desembre decorant aquest espai.